Benvinguts a aquest acte d'inauguració del curs i també de celebració del 25 aniversari de la Universitat Pompeu Fabra. Premi al guanyador del concurs pel disseny de la identitat gràfica del 25è aniversari de la Universitat Pompeu Fabra. Felicitar aquesta universitat que ha fet una feina magnífica. Vostès estan molt presents en el món internacional com una universitat de molt alt nivell i molt sovint la número 1 en l'estat espanyol. Tota aquesta temàtica de les avaluacions, de les comparacions, això quedarà. I per tant, les universitats ho han de tenir en compte. Però crec que només ho han de tenir en compte. Jo crec que la línia directiva de l'estratègia de la universitat han de ser altres temes, els que tinguin que veure amb el servei a la societat. Premi de la qualitat en la docència, en la modalitat de trajectòria docent, en la modalitat d'iniciativa docent, en la modalitat d'activitat docent, en comunicació audiovisual, el grau en enginyeria informàtica, el grau en enginyeria telemàtica, el grau en medicina, en periodisme, el grau en traducció i interpretació. El projecte guanyador és Avancem amb tu i per tu, que fa científic sobre malalties minoritàries. La Pompeu Fabra ha estat una història d'èxit. Les coses que en 25 anys s'han desenvolupat bé és perquè van començar bé. O sigui que aprofito l'ocasió doncs, per reconèixer el rector fundador. Des del nou govern municipal volem eixamplar aquesta relació entre universitat i ciutat a partir d'un ferm compromís en una universitat pública, laica, democràtica, de qualitat i al servei de la societat. Som una universitat que s'ha posat en plena forma durant aquest temps, durant aquests últims anys. Aquesta universitat té moltes possibilitats de ser una universitat extraordinària, una de les millors d'Europa. És evident que la Universitat Pompeu Fabra necessita una Catalunya políticament diàfana i una ciutat de Barcelona que brilli com un situs, com un territori de cooperació global. Dit amb tota la modèstia, Barcelona i Catalunya també necessiten una Universitat Pompeu Fabra. Com se sol dir, si no existís, haurien d'inventar-la. Sempre sí!